Bon vespre i benvinguts a La Mirada. Totes les mirades apunten avui al Palau de Marivent i a l'arribada d'Iñaki Urdangarín a Palma per declarar demà davant del jutge José Castro pel cas Nós. Us desvetllem avui en exclusiva dues de les... I de molt ben dit, Margalida, i moltes gràcies, Carles. Parlem ara de l'arribada d'una onada de fred que està a punt d'arribar a les illes i que farà davallar la temperatura. Aquest cap de setmana, com a màxim, arribarem als 10 graus i s'espera que nevi amb força a les illes. Però com es preparen els illencs per aquesta possible nevada? En Raül Valls és a Galilea, un dels pobles on primer pot nevar. Raül, com es preparen a Galilea per aquesta possible nevada? I de molt bon profit. Coneguem ara un ofici que ben segur molts dels nostres espectadors, de vosaltres, més joves, no han vist mai. Es tracta del carboner, que feia carbó vegetal als boscos. Un grup de veïns de Sant Agnès de Corona, a Eivissa, ha preparat una sitja per conservar aquesta tradició i mostrar-la a tots els interessats. Allà tenim el nostre company Soldat. Bon vespre! Virgínies. Adéu, al·lots. Adéu. Que bé que se passen els més petits, m'encanta veure-les. Com se passen de bé. Després hi tornem, però ara hem de tornar també a Galilea, on han deixat en Raül Valls, perquè pareix que és un dels primers pobles de les nostres illes on podran gaudir de la neu. Bon vespre de Bellnou, Raül, content que... On ets ara? Què fas? Bon vespre.